Avui, 22 d'octubre de 2021, activistes de tot el món hem tornat a sortir als carrers moguts pel moviment ecologista Fridays for Future. Arreu del territori espanyol, avui i durant tota aquesta setmana, s'han realitzat protestes enfocades al transport i la mobilitat sostenible. Baix el lema, volem un tren que vertebri el territori i refredi el planeta. Però la mobilitat sostenible va molt més enllà del tren. El transport és el sector que més emissions s'emet a Espanya i a les Illes Balears. A Espanya amb un 29% i a Balears amb un 56%. Tot això, a les Illes Balears el govern no posa cap límit i es continua apostant per polítiques de creixement i amb més avions, creuers i transport privat. Aquest model de mobilitat és antiecològic i insostenible i no crea riquesa ni respon a les necessitats de la població de les Illes Balears. El transport marítim és el segon responsable de les emissions del transport de les Balears. Això és degut en gran part al tràfic excessiu de creuers dels nostres ports. Aquesta activitat té un enorme impacte sobre la salut de les persones i del medi ambient. Cal recordar que Palma és la segona ciutat d'Europa més contaminada per creuers i solament en aigua un creuer consumeix de mitja uns 628.000 litres d'aigua. És per aquest motiu que des de fa 2 anys la Plataforma contra els Megacreuers reclama una moratòria que faci un estudi d'impacte social, ecològic i social d'aquesta activitat, així com es posin uns límits amb un màxim d'un creuer al dia i no com ara que s'han acumulat fins a 4 creuers, descarregant més de 100.000 persones a la ciutat. El transport aeri té un enorme impacte sobre les illes, tant per la contaminació que genera com per l'excessiva quantitat de persones que descarrega sobre el nostre territori. Entre 1993 i 2018 han passat per l'aeroport de Palma més de 444 milions de passatgers i s'han llançat a l'atmosfera fins a 93,4 milions de tones de CO2. I si per això no fos suficient, des de 2019 AENA està treballant en un projecte encobert d'ampliació de l'aeroport. Aquest projecte preveu invertir 312 milions d'euros en l'intenció d'augmentar el trànsit aeri. Això suposarà un increment de les emissions d'un 15% i de passatgers, arribant a 33,8 milions de passatgers per l'any 2025. De veritat creiem que són capaces d'acollir tanta gent? On estan el límit de les nostres illes? Per què no s'inverteixen aquests milions en millorar i solucionar els problemes de transport públic actual? Des de fa 2 anys, la Plataforma contra l'Ampliació de l'Aeroport denuncia aquest fet i exigim la paralització immediata d'aquest projecte i la realització d'un estudi d'impacte ambiental. Aquesta ampliació també té un projecte de privatització d'un espai públic en un espai d'ús privat, com és el cas de Son Bonet, Puigmovert a Marratxí. Tot i la contribució d'aquests 2 grans sectors, el principal sector contaminant és el transport rodat. Això ha estat afavorit per les polítiques de mobilitat, que han anat destinades principalment a fomentar un model de transport basat en el vehicle privat i les grans infraestructures viàries com autopistes. Fa molt de temps que demostrem el nostre rebuig contra l'autopista de Llucmajor Campos. Aquesta és una mostra de les polítiques que no volem, perquè consumeixen territori, no és sostenible ni ecològic perquè aposten pel vehicle privat en lloc del transport públic i el tren, i perquè som els mallorquins els qui han de pagar aquestes infraestructures perquè no arriben al dot d'ells de l'Estat pel conveni de carreteres. Tots els transports i infraestructures anteriors han augmentat i s'han millorat. Tots menys un, el transport ferroviari. Una de les solucions que reclamem per la mobilitat sostenible és el transport en ferrocarril. Aquest és el mitjà de transport i l'optativa social que ofereix un servei menys públic, un servei públic menys contaminant, més sostenible i que menys territori consumeix. Volem donar suport en aquest apartat a les reivindicacions dels diferents col·lectius del ferrocarril. Volem tren de llevant. Fa anys se reclama que torni a arribar el tren a municipis on abans arribava, com Artà, Llucmajor, Santanyí, Porreres i Felanitx, i que arribi a altres municipis com Capdepera, Alcúdia, Pollença i Andratx.
Donem suport a la vaga de les treballadores i treballadors de serveis ferroviaris de Mallorca. Reivindiquem que s'aturi la privatització del tramvia i que s'inverteixi més en la gestió pública i integrada dels serveis ferroviaris de la nostra comunitat. Demandam garantir un servei ferroviari públic i integrat, amb possibilitat de creixement i que les futures línies siguin explotades per serveis ferroviaris de Mallorca. Que els fons europeus i de transport sostenible es destinin a l'empresa de la comunitat, que acabin amb el deteriorament històric de la qualitat als serveis dels usuaris dels SFM, en la falta d'inversió pública del nostre ferrocarril i el constant abús de subcontractes que impossibilita el creixement de la plantilla i els serveis. En contra de que es continuen derivant fons públics al benefici de contractes i concessions privades, que acaben precaritzant les condicions laborals dels professionals del ferrocarril. Volem rescatar la concessió pública del servei ferroviari Palma-Solla. Volem internalització de les subcontrates que presten serveis de cara al públic i d'explotació per SFM. L'Associació d'Usuaris i Usuàries del Tren. Volem més cobertura horària del servei. Volem més freqüències en hores punta. Volem més capacitat i accessibilitat segura. Volem unificar les targetes de transports. Volem interventors suficients. I volem reduir el preu dels bitllets senzills. Volem més trens! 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 Necessitem polítiques que millorin i facilitin al ciutadà la mobilitat sostenible, que apostin per al transport públic, el ferrocarril i la bicicleta. Però hem de deixar clar que una mobilitat sostenible no és res si no és segura per a totes les persones. S'ha de garantir la seguretat per a les dones, les persones racialitzades o les parelles i persones LGTB. Ja hem vist alguns casos d'assetjaments als serveis de transport i no permetrem